Em vaig arruïnar de tants llibres de poesia que comprava. Un cop arruïnat, em vaig fer poeta. Essent poeta ja no treballava, perquè composar poemes no és treballar, és fer una activitat artística que t'agrada. Aquest és el secret per no treballar. Pots convertir-te en dissenyador de tions de Nadal o en cantant de flamenc en català. La qüestió és viure sense treballar, la màxima il·lusió dels humans, tot i que potser la màxima il·lusió és que et toqui la grossa de Nadal. Per no treballar, és clar.